La nostra companya, Ainhoa Machí, està allà. Ainhoa, què està passant? Conta'ns. Bona vesprada, Ximo. Continuem amb el seguiment de les protestes dels llauradors. Avui el punt més calent s'ha ubicat ací, a la ciutat de Castelló. Més de 200 tractors s'han reunit a la capital de les comarques del nord. Ara mateix s'estan vivint uns moments de tensió perquè molts dels tractors que esteu veient estan dispersant-se d'esta ciutat del transport de Castelló perquè ens asseguren que van a continuar mobilitzant-se. Han estat tot el dia en aquestes protestes. A les 11 del matí les mobilitzacions han començat des de la ciutat del transport de Castelló, on nosaltres ens trobem, i passant per diferents rondes i avingudes han accedit al centre de la ciutat pel carrer Rafa Lafena. Al migdia, cap a la 1, han aconseguit arribar a la plaça de Maria Agustina, on es troba la subdelegació de govern. Allí, Antònia García Baix, la subdelegada del govern, els ha esperat als caps de la protesta, que li han fet entrega primerament d'un manifest amb les seues reivindicacions, però també unes armeles com a símbol del mal moment del camp del territori valencià. I per últim, un ram de flors en commemoració als agents de la Guàrdia Civil assassinats a Barbate. La protesta ha transcorregut amb total normalitat, exceptuant un moment aïllat de tensió en el que alguns dels participants, alguns dels manifestants, han volgut detindre la marxa, però de seguida els efectius de la Policia Nacional han intervingut amb un cordó per a restablir la marxa. Per altra banda, la Direcció General de Trànsit ha informat d'algunes retencions a la CV16 direcció Castelló i també en la ronda sud de la ciutat. Per a demà, la Unió de Llauradors ha convocat una nova mobilització a les 10 del matí al port de Castelló. Nosaltres ens quedem ací per a veure com evoluciona la situació, com evolucionen aquestes mobilitzacions d'avui. Mentrestant, els llauradors continuen lluitant perquè tenen molt clares les seues reivindicacions.